El 2024 hem seguit treballant per superar la vulnerabilitat amb més coneixement, més bagatge i més aliances. Treballar en xarxa ens ha permès abordar les grans barreres cap a la inclusió social, com són l'habitatge i la manca de cobertura de necessitats bàsiques. Gràcies a l'experiència compartida amb altres entitats, hem fet un acompanyament més especialitzat a persones en situació de gran vulnerabilitat. Aquest any hem acompanyat a 3.678 persones en la seva millora de l'ocupabilitat. 871 persones han estat contractades en empreses ordinàries i 39 han estat regularitzades. Les nostres empreses d'inserció són el camí per millorar l'ocupabilitat. El darrer any hem contractat 782 persones i n'hem format 752 a través d'accions professionalitzadores. A Sabadell hem obert la nau de tractament tèxtil més gran del sud d'Europa, gestionada per una entitat social. Amb 8.626 tones de roba recollides i 215.650 tones de CO2 estalviades, fem un pas endavant per esdevenir agents clau en la gestió del residu tèxtil. Per reduir el seu impacte, seguim promovent el consum conscient a través de 36 punts de venda a Moda Re. La lluita contra el malbaratament també ha estat el propòsit de Dins, Gastronomia Inclusiva. Hem recuperat 316.063 quilos d'aliments i hem elaborat 333.058 àpats, 294.553 dels quals destinats a persones en situació de vulnerabilitat. La divisió d'e-serveis, amb 16 línies d'activitats, ha consolidat la sostenibilitat ambiental, impulsant projectes d'economia circular per reduir la generació de residus i fomentant la reutilització. El 2024 hem ampliat la nostra tasca de sensibilització mediambiental amb 210 activitats que han arribat a 4.313 persones. I volem continuar fidels al nostre propòsit, formar i acompanyar cap al mercat de treball. Ser una eina perquè les persones puguin superar la vulnerabilitat i projectar-se cap al futur. Escoltar, teixir complicitats, entendre el món en què vivim i treballar perquè ningú quedi al marge.